Un dia, sense saber com, em vaig trobar amb un llapis i un quadern a la mà. Vaig començar a posar adjectius darrere de cada pineda, de cada camp, de cada tros de mar. Vaig tractar d'escriure els sentiments que em produïa la visió de la terra diversa i de la blava mar escampada. Cada vegada que començava aquests exercicis, estava dominat per una efusió ideal. No m'enamoraré mai tant de cap deessa ni de cap melodia com em vaig enamorar d'aquelles coses. Encegat, vaig arribar a suposar que serien de possessió fàcil. Pobre de mi, de vegades a mig escriure la primera ratlla ja esquinçava el paper. Ho tornava a provar, i tornava encara. El neguit de la temptativa, una successió d'estats de joia aparent i de desesperançament real, m'emplenaven les tardes. Era que ja estava tocat per la fal·lera, pueril i ridícula d'aquest ofici amarg. M'agrada el paisatge pintat. M'agrada encara més contemplar un paisatge real. I encara m'agrada més convertir-me en un element del paisatge, en una petita cosa que el paisatge conté. Així com a les ciutats tinc sempre la sensació de fer nosa, quan em trobo dins del paisatge, sento que m'envaeix una llibertat magnífica. Aquesta impressió és tan viva en mi tant de dies com a la nit, en tot temps, davant de qualsevol forma de meteorologia.